Vull parlar amb Vidal Aragonès i així assossegarem les aigües i com que tornarem a la taula, perquè el programa encara té uns quants minuts més de... de temps i de durada i podem tornar a reprendre el debat. Saludem Vidal Aragonès, què tal? Bona, Bona nit. nit. Gràcies per acompanyar-nos. Dèiem l'última vegada que va ser aquí, era en campanya, i ara ja el podem saludar com a eh, diputat electe de la CUP, que per cert no sé quin, quina fórmula de jurament ha fet servir vostè. Miri, jo he comunicat per escrit eh, que prometo no juro, per imperatiu legal i prometo defensar els drets de la classe treballadora i dels pobles. Per tant, una vinculació clara de no reconèixer la Constitució espanyola per una banda, sinó l'imperatiu legal i per una altra banda, evidentment, de defensar el dret d'autodeterminació en aquest cas del principat, esperem que algun dia sigui del conjunt dels països catalans i també defensar els drets de la classe treballadora. Així ha estat la comunicació que he fet. Ara aprofundirem en aquest aspecte concret perquè també és una de les qüestions que, que sortia i suraven en el debat, eh, aquest últim debat a, a la taula. Eh, comencem però pel comencem per també aquest altre aspecte que ens portarà a la reprise de l'activitat parlamentària a partir de la setmana vinent o la inauguració de la del Plei i la constitució de, de la mesa i també la sessió d'investidura. Avui la, la seva companya de llista, diputada electa Maria Sirvent, expressava la, la preocupació de la seva formació al voltant de, de la situació que de crear respecte a les negociacions d'aquesta investidura. Escoltem-la i després escoltem en Vidal Aragonès. Si estem reclamant és precisament això, és per nosaltres és molt irresponsable que no s'estigui explicant clarament quin serà el programa d'actuació per als propers anys i quines són la, quina és la, el contingut d'aquest acord que flota als eh, mitjans de comunicació però que, del que encara no coneixem exactament els detalls i no només nosaltres com a CUP si és que no coneix els detalls la ciutadania i és important eh, mantenir la transparència davant d'aquesta situació. És irresponsable Carles Puigdemont? Hi ha de que ha de fer, hi ha jo no he sentit directament que s'estigui interpel·lant a Carles Puigdemont. El que sí que nosaltres estem traslladant és la necessitat que les dues forces que s'han expressat conjuntament amb nosaltres com a independentistes, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya, diguin clarament si el que volen és tornar al 27 d'octubre o el que volen és tornar al 28 d'octubre. D'una manera molt planera, de si nem, a gestionar les engrunes de l'autonomisme i el que això significa des d'un punt de vista nacional, que és renunciar a la implementació de república i mantenir el patiment de les classes treballadores, o per una altra banda, si al mandat popular, que el que significava per una banda era, d'una manera molt clara, l'exercici de república catalana i nosaltres afegim sempre la necessitat de construir en favor de les classes populars. Uh -huh. Uh -huh. No sé si, si, la, si aquesta situació que, que, es, que es presenta de cara a la setmana vinent d'una investidura, potser feta a distància, eh, feta telemàticament, Vostès la, com no sé com la veuen. Miri, nosaltres el que venim dient és que allò que és determinant no estan les persones, sinó que tinguem projecte polític. I pensem que potser s'està fixant massa la centralitat en qüestions purament formals, i no estem veient la significació d'algunes decisions, les repressives jurídiques, que crec que s'ha fet alguna referència avui en aquest programa, i que el que venen ja a anunciar és la màxima violència per part de l'estat espanyol en el, totes les seves formes de repressió. I una de les formes clàssiques de repressió és a través del, del poder judicial. Estem veient alguna d'aquestes expressions i nosaltres el que, diem, el que diem és allò important no és algunes formalitats, sinó allò important és veure com se'ns tira a sobre la repressió de l'estat espanyol i buscar alternatives clares per avançar la construcció de la república. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. No sé si a diferència del que va passar a l'anterior legislatura, vostès uh, se senten exclosos per ara i tant, per tant, com estan avançant aquestes negociacions per tirar endavant uh, la mesa o participen d'alguna manera? Nosaltres de la mesa ja hem dit per activa i per passiva que considerem que amb la situació que ara mateix té el país, que estiguem parlant de la mesa, no de volem dedicar un segon el que sí que li volem dedicar molt de temps és a que ens expliquin no únicament programa, que també, sinó que ens expliquin projecte polític, però no per nosaltres, pel que significa la CUP, per la voluntat popular manifestada per una banda l'1 d'octubre i per una banda el 21 de desembre. I algú ens haurà d'explicar, no únicament a la CUP, sinó al conjunt de país, què es vol fer i és aquí on fixem la centralitat. No es no tracta d'un tema... Si sí, es dona més o menys Se'ls ha d'explicar abans de, de la sessió d'investidura. Ens ha d'explicar abans de la sessió d'investidura, per suposat, però no únicament a nosaltres. Entendrà que el conjunt del poble de Catalunya vulgui saber si ens quedem en una autonomia absolutament intervinguda i amb una part de la població en patiment per les seves condicions materials, o si per una altra banda anem a fer efectiva la república. Pensem que la caracterització que estem fent és un tema molt de mínims que no estem demanant eh, implementació total del programa de la CUP ja, sinó simplement de què eh, es, ve, es ve a fer en aquest Parlament que serà constituir el proper dimecres i que comença una nova etapa. Avui Miquel Iceta eh, deia a eh, Mònica Terribas que, que els antics membres del govern eh, potser han carregat la responsabilitat de decisions eh, que la CUP imposava. Tan ha influït la, la CUP? Creuen que, que això serà diferent, aquesta legislatura? Mirin, nosaltres ho diem amb tota la modèstia. Pensem que el paper que hem jugat en els darrers dos anys ha estat determinant per fer efectiu allò que la majoria del poble de Catalunya volia, que era un referèndum d'autodeterminació i en resultats, per suposat, construcció de república. Això sí, nosaltres el que continuem demanant no és en cap cas línies vermelles que signifiquin independència, socialisme i països, i països catalans, que és el nostre programa, sinó elements clars per avançar en el que és el mandat popular. No és ni tan sols el nostre programa i allò que nosaltres venim defensant històricament que volem d'implementació, sinó allò que el poble de Catalunya va expressar l'1 d'octubre. Desapareixen els terminis eh, per, per aquest projecte, per exemple? Per nosaltres no. El que diem són dues coses diferents. Una, ens hem de separar d'aquesta visió de l'independentisme màgic, és a dir, que això vindrà un dia per decret o amb l'assignatura d'una persona. És un procés d'empoderament popular, és un procés d'autoorganització i és un procés de construcció. Però una cosa és que nosaltres no fixem any, mes, setmana i dia, i una cosa ben diferent és que algú pensi que la CUP renunciarà a fer efectiu a la República des d'allà. De ja. No, nosaltres diem que l'única alternativa que tenim per alliberar aquest poble des d'un punt de vista nacional, però també acabar amb els nivells de patiment des d'un punt de vista material que sofreixen les classes populars o que pateixen les classes populars, és construir república. No renunciarem. Eh, què creu que han votat massivament les classes populars a aquestes eleccions? Doncs és una pregunta força complicada. Perquè, mirim, si anéssim analitzar què han votat les classes populars, trobarien en alguns punts del país que han votat expressió de república d'una manera molt clara. Li dono dues dades en el que podrien ser les forces republicanes. Segurament la denominació més correcta seria Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP. La majoria és forces anticapitalistes i progressistes, com sumen Esquerra Republicana i la CUP. En el que és el vot de l'esquerra, la majoria és Esquerra Republicana i la CUP, per sobre dels comuns i del PSC. I que tothom analitzi el que això significa quan a vot de l'esquerra, però el que no hem d'amagar, evidentment, és que un sector important de la classe treballadora en determinades zones, molt vinculat fins i tot a l'origen, ha votat d'una manera clara per una aposta que els ciutadans no, no volem amagar, és de la CUP i hem de fer un anàlisi del per què això ha passat. I perquè no se senten interpelats, eh, seduïts, És molt implicar... més complexa segurament necessitaríem 5 o 6 minuts per fer una valoració aproximada, que sé que no tinc, però l'intentaré fer en 35-40 segons. En primer lloc, hi ha ja un no element clar i és absolutament legítim que hi hagi una part de la població que té els seus orígens fora del Principat o dels països catalans que no senti el projecte de república com a propi i es vegi vinculada en relació a l'estat espanyol. és absolutament legítim. Segona part, hi ha una part del país important que patint en el dia a dia i davant d'un projecte de república no ha acabat de definir i, per una altra banda, la guerra econòmica mediàtica que s'ha traslladat per part de tot l'aparell de l'estat espanyol i de totes les forces vives que significa l'aparell de l'estat espanyol, també grans mitjans de comunicació, li semblava que Ciudadanos podia significar estabilitat, estabilitat per al seu futur i per la seva vida i això també té una importància. I després hi ha una part important de vot, que en unes eleccions pot votar els comuns i en altres eleccions pot votar ciutadans, que si no se li posa damunt de la taula un projecte clarament social i d'alternativa a les seves condicions materials, no s'il·lusiona i pensa en clau d'estabilitat. I tot això combinat, evidentment, s'aproparia al perquè d'aquest resultat que no el podem atribuir a la classe treballadora, en el seu conjunt i de manera generalitzada, sinó amb una part de la classe treballadora en algunes parts del país. Això també és important saber-ho llegir. Mm -hmm. eh, escolta, vostès aposten per implementar la república. Eh, Quina és la, la recepta amb aquest panorama que, que, que comentem, no? aquesta situació judicial, en alguns eh, càrrecs electes o diputats electes hauran de votar a través eh, d'un vot delegat? amb el president consellers a, Brussel·les, la intervenció del Departament d'Economia... Permeti que abans de donar-li resposta que ho faré, tingui el record pels presos i les preses polítiques, totes aquestes persones són preses polítiques, pels exiliats i les exiliades. No podem ni tan sols venir a una entrevista i oblidar-nos d'aquestes persones i de la significació. És a dir, no podem normalitzar el que no és normal evidentment, més veient la interlocutòria i la seva significació d'aquest matí, que és la repressió política màxima, i tant de després en pugui parlar respecte a aquesta qüestió. Però nosaltres, quan diem república d'implementació, el que volem traslladar és el que qualsevol república del món fa efectiu, És diferent. I qualsevol república del món el que fa és posar la seva administració amb un previ, que és el mandat popular. Per tant, democràcia, expressió de democràcia, és el que està plantejat la CUP, la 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 a l'administració al servei d'aquesta construcció. I per tant, estem dient infraestructures essencials, com pot ser les telecomunicacions, com pot ser els transports, han d'estar controlades directament des del sector públic. I no únicament per una visió de defensa lo públic, que també, sinó perquè si ens trobem que infraestructures essencials no, no, d'aquest país estan controlades per empreses privades que ja han dit que fan boicot a la república, això és un sense sentit, és antidemocràtic. I, per tant, mesures importants. I, per una altra banda, no institucionalitat. Una institucionalitat de la formalitat que significa el Parlament, únicament faltaria, però també combinar-lo amb allò que ens va garantir l'1 d'octubre. Aquesta és una mera part. I després, el que ja han avançat, o després, perdoni, com a decrets de la dignitat, únicament per construir i defensar república, sinó per garantir república. Però ja veu que el 155, eh, primera, no marxarà fins que no hi hagi un nou govern. I segona, segons es diu, que si es descantella algú, eh, si es marxa de, de la, del marc actual de, de legalitat, doncs es tornaria a aplicar, no? I fins i tot la intervenció sembla que no acabarà de marxar del tot. Però sense el 155, i sense aquest element de que algú es mogui. Eh, aquesta interlocutòria, que penso que vostès n'han parlat sí. aquest, aquesta nit, sí, sí. jo he faig la recomanació simplement perquè llegessi llegeixi raonament jurídic 6C, si crec que està situat en la pàgina 11, sí. on diu d'una manera molt clara i molt planera que en relació a Junqueras, simplement no podran votar, i per tant, o no podran ni anar al Parlament, de fet, i per tant li estan vetant dos drets fonamentals, de llibertat política, l'article 16, i un altre, l'article 23, ideològica i de representació, amb el que això significa, drets fonamentals de la seva Constitució espanyola, i es fonamenta simplement en el fet de dir que potser de la mà de la seva presència diu su lideratge supondrà accions col·lectives ciutadanes violentes. Per tant, en base a construir en uns fonaments jurídics o raonaments jurídics mm -hmm. fets falsos i futuribles limita expressió política. Si no veu ningú que no únicament tenim presos polítics, sinó una actuació preventiva de limitació de representació política, no ho tenim clar. Què li vull dir amb tot això? O per què li faig referència a això? Perquè amb independència del que facin o no facin, i en l'àmbit judicial tothom és legítim utilitzar les eines de defensa que creguin més convenient, hauria de llegir tothom en aquest país, tothom, que la realitat és que ja no es permet fer política i ni es permet fer un trasllat de la voluntat democràtica. Per tant, o avancem, o com ja nosaltres vam plasmar en campanya, com a poble, ens massacren i com a classes treballadores seguirem en la mateixa situació de patiment material. Parlem avui amb Vidal Aragonès, diputat de, de la CUP, perquè a més a més demà, eh, demà dissabte, a Malgrat de Mar, eh, reuneix el Consell Polític de la CUP i ha de decidir quin és el paper que han de tenir vostès després de les eleccions del 21 de desembre. Abans fent referència a la mesa, però també aquesta qüestió eh, s'ha de debatre. No, no sé si hi pot haver algun canvi a les pròximes hores o en funció de que acabi decidint el Consell Polític de, de valorar-ho. No es deu vostè o, o Maria Sirvent a, la mesa? És que nosaltres ja, ha un repetit per activa i per passiva que amb la situació que té ara mateix el país, que nosaltres dediquem un segon a parlar de si dues persones estan o a la mesa. Però no em digui nosaltres que demà el Consell el Polític diem, no, no en d'això. Nosaltres el que diem, això ja s'ha parlat a les territorials, fins i tot que és qui trasllada la voluntat la democràtica i assembleària de la CUP. Però nosaltres volem fer un anàlisi molt més ampliat, no en temes purament formals. Això sí, la mesa té una importància i nosaltres ja diem la mesa de ser de voluntat independentista, no pot ser d'una altra manera, de voluntat republicana, no pot ser d'una altra manera. Però que estiguem una persona o una altra a la mesa no és el determinant i el que diem d'una manera molt clara, a canvi de res. Nosaltres no negociem ni grup parlamentari ni sessió d'un diputat ni mesa, no ho negociem no ho negociem ni volem dedicar un segon a això. Del que volem dedicar molt de temps és que s'expliqui d'una manera clara al poble de Catalunya si tornem el 27 d'octubre o anem al camí del 28. Si és 27 i alguna cosa més, per no ser que dic 27 i alguna cosa més, una abraçada solidària als companys i les companyes que han defensat la universitat pública, 27 i més, a l'autònoma, per tancar-se el rectorat d'11 a 14 anys de presó detinguts aquesta setmana, el diumenge i aquest divendres, pels Mossos d'Esquadra. Que no ens oblidem del que va significar el 27 d'octubre, per tampoc del 27 i més. I li dèiem això, o li trasllado això, per la importància que significa en relació al projecte. Si parlem de 27 i anar més enllà amb el que significa el mandat del 1 d'octubre i el resultat del 21 de desembre, trobaran a la CUP. Però si el que hem d'anar o el que hem d'anar és a gestionar les engrunes d'una autonomia, 155, però també 135, no ens trobaran. Ja ho hem dit per activa i per passiva. Mm -hmm. Escolti, eh... faran lectura d'aquests resultats? Faran, no sé, autocrítica? Es preguntaran per què hem passat de 10 a 4 diputats, a 4 escons? Sí, per suposat. Ja ho han estat fent les territorials i demà aprofundirem més. Mm -hmm. Clar que ho farem. ho farem. I a més considerem que és un tema de fer de fer És essencial que analitzem si el 2015 van tenir un vot prestat, per part segurament d'Esquerra Republicana, i nosaltres ara li hem prestat el vot, si per una altra banda també eh, no hem estat capaços i capaces de posar-nos en valor de l'aportació que hem fet al país, o si, per exemple, considerem que potser no fer suficient crítica externa, que sí que la feien interna a la CUP, i també en les reunions amb Junts pel Sí del moment, uh -huh. del que no s'estava fent, també s'ha passat factura d'anar a apostar pel vot útil. Tot això són elements que estan formant part de la discussió i també de l'anàlisi material, perquè els nostres companys i les nostres companyes a nivell local, però a nivell comarcal, estan analitzant d'una manera detallada la realitat material, però després també analitzar-la des d'un punt de vista més profund, uh, la fidelitat de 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 les persones que hi ha al davant a les llistes, em eh que tu identifiquis aquí és de la CUP amb un simple cop d'ull, eh, acabar de fer eh, liderats. Aquesta seqüència que tenen vostès, que no es pot repetir una legislatura, i les legislatures són tan curtes, no sé si això també els acaba penalitzant, perquè no no canvien vostès molt, no?, a les llistes. Tu m'estàs preguntant exactament. No, vull dir que si s'hauria si d'haver deixat al capdavant, doncs no sé, gent que, que han tingut un paper més predominant en aquesta legislatura i que pel mecanisme que té la CUP d'organització doncs, ja no es poden tornar a presentar, Anna Gabriel eh, i altres companys i companys. Miri, no? jo el que li has de dir és que, primer de tot, això ho tenim als estatuts, per una banda, i a banda d, que el tinguem a estatut, això qualsevol militant de la CUP ho podia discutir, i va haver -hi algun militant fins i tot que ho va discutir, i ja ho van resoldre políticament. I mirin, quan estàvem fent campanya electoral, i ho vull recordar amb tota modèstia, tothom ens deia d'una manera repetitiva, matí, tard de que quina era la pedrera de la CUP, que per què teníem aquesta capacitat per eh, atribuir nous lideratges, que per què ho fèiem tan bé, i ho dic amb tota la modèstia, eh? No, és que fer per tant, recuperem aquells vídeos del que deien, sobretot, periodistes, del que ens vau molt periodistes, i, per tant, hi ha alguna cosa que no acaba de fallar, perquè quan estem en campanya feu aquest reconeixement i després, quan venen els resultats, diuen una altra cosa. Nosaltres no creurem els lideratges, perquè llavors això no formaria part del projecte de la CUP. Això sí, el que No creiem en lideratges, no significa que no fem reconeixement al sacrifici personal que fan els nostres companys i companyes. I des d'aquí recordar novament el sacrifici personal que van fer quatre persones, fonamentalment tres en el temps del 2012 al 2015 i el sacrifici personal que van fer més de deu diputats i diputades, perquè van teníem deu però van ser molt deu durant aquell període i el que això pot significar per ells i per elles en un futur. Per tant lideratges i culte a la persona mai, eh, reconeixement del que significa la militància sempre, perquè aquests són els nostres valors. Hem d'anar i també potser una qüestió més, més tècnica, també, que és el, com s'organitzaran vostès, eh, que hi haurà un grup parlamentari, un subgrup, no sé si han estudiat les diferents eh, fórmules, perquè potser no sé si ho d'acabar negociant amb el Partit Popular, eh, la distribució de, de l'espai parlamentari... No es bé així, no es bé així. Primer, si ens pregunten com ens organitzarem nosaltres, el que hem de dir és reforçant les nostres assemblees i les nostres territorials. Ja, no, dic el, partit, el dic el, par dic el Parlament. Però nostres... nosaltres no únicament som un projecte parlamentari, però també li contestaré en relació al Parlament. El que diu el reglament és si parla d'una manera clara de subgrup uh -huh. eh, i, per tant, anem amb un subgrup i anem a fer política com es va fer del 2012 al 2015, que va ser a través d'aquella eh, expressió de tres diputats, en aquest cas, eh, en la majoria de temps, una diputada i dos diputats, al grup MIS. Nosaltres farem un subgrup, que és el que contempla, i des d'allà farem acció política com podríem fer amb un grup parlamentari, amb algunes limitacions, però no ens preocupa excessivament, ja ho estem veient. Mm -hmm. Doncs que vagi molt bé aquesta reunió tant, de demà. Uh, la seguirem, lògicament. Moltes gràcies, Vidal Aragonès. Comptem que en altres uh, oportunitats el convidarem aquí tant perquè ens uh, digui la seva. Gràcies. Moltes gràcies al diputat electe de la CUP.